Per cert, que l'Atlètic Balears ha tancat el fitxatge del migcampista Bruno Herrero fins a final de temporada. Les bones notícies les du l'altre equip mallorquí de segona B. El Llocetense ha tret un meritori empat al camp de l'Hèrcules d'Alacant. Les coses no han començat gens bé per als homes de Nico López. Al minut 6, Rojas remata de cap una treta de corna i Mingo no està encertat i vol com s'avança l'equip herculà. Al minut 45, Javi Ramos ha aconseguit l'empat dels llocetins, també de corna. Ja a la segona part, el mallorquí i exmallorquinista Rafita culmina una bona jugada i fa el 2-1 al minut 63. Amb un home més, als darrers minuts, Javi Ramos ha tornat a fer bona l'estratègia i ha fet el 2-2 definitiu al minut 85. Tot i la victòria, tot i l'empat, volen dir, el Llocetense continua coé a 7 punts de la salvació. La glòria, perquè veníem amb un equip sense 9 o 10 jugadors i hem fet debutar juvenil i un gran estadi, una gran afició, un gran equip. Me'n vaig molt orgullós d'aquest equip. No estem morts, estem vius encara.